l'equip que tira endavant Barcelona sou tots i totes avui aquesta nit, totes vosaltres. I em sembla que totes fem el millor equip i jo de més a més. Ho dic molt en sèrio. Nosaltres hem intentat fer en aquest equip, i ho hem lograt, ser més del 50% de dones a la llista, perquè a la ciutat de Barcelona hi ha més d'un 50% de dones a la ciutat. I per això hem anat més enllà de la llei. És la vocació de reflectir la ciutat. Aquesta és una caseta d'un partit que ha cregut en Barcelona, però està obert a tota la gent que s'estima i treballa per Barcelona i on no cal ser del PSC per treballar i estimar aquesta ciutat. Sempre estarem al servei del millor d'aquesta ciutat i per tant sempre estareu benvinguts en aquesta que és la vostra casa. Moltes gràcies, em posaria un clavell però cantaria molt i per tant jo us agraeixo de debò, us agraeixo molt el que feu avui aquí. Jo sempre m'he sentit molt acompanyat i és molt important saber que un somia i estima una ciutat i està disposat a dedicar els anys, l'energia, el treball com un bonament sap fer, però que ho fa acompanyat de molta gent. Jo intento estar a l'altura del que representa el gran honor i el repte que és tirar endavant una ciutat des de l'alcaldia.